és que... m'estava escaquejant. Sí, per què? Home, també tinc dret a escaquejar-me. Sí, jo sóc el Blai, els que esteu veient aquest vídeo, que això ho deveu gravar per lo que fareu aquest estiu, no? Aquí davant del celler, que heu de fer, no sé què, que fareu concerts, no? Algo de tapeo... Bueno, jo sóc el Blai, vale? Jo sóc el becari, el pringat de l'empresa. I m'estava escaquejant una miqueta perquè... és que, si sabéssiu, em fan fer de tot. Total, que aquest estiu, clar, és el centenari de l'edifici, perquè enguany el celler fa 100 anys, que la construcció es va acabar el 1919. I amb motiu d'això, doncs, aquest estiu volen preparar una sèrie d'activitats aquí davant del celler, al vespre, els divendres i dissabtes, durant juliol i agost, quan fa bon temps, I faran, doncs, concerts, això també una mica de tapeo, faran de tot, vale? Festa grossa. I també presentaran una beguda que han fet els de la COPE, que és com una mena de vermut, però també és una mica mojito, no és ni un vermut ni un mojito, és igual, és una cosa així, una barreja, però que està molt bo, Jo he fet el control de qualitat i us puc assegurar que puja, puja però ràpid. I no res, no sé què més explicar. Veniu aquí, que s'ho passareu molt bé, coi, serà una festa grossa. Són els 100 anys de l'edifici i ho hem de rebentar tot enguany. Doncs res, vaig avisar la noia, que si no em caurà una bronca. Leonor! Què? No res, mira, estava aquí dalt perquè tot just els nanos que juguen aquí pilota han fumut a trencar un vidre, una finestra, i estic recollint els vidres. Però ara baixo, Donem 2 minuts.